Sortida. El cotxe que ha llançat aquesta carrera en primera posició, per número 1, Pirata de Baumor, acompanyat del número 2, Oscar de Junt, 3, Paco de Xans, 5, Nepas per l'exterior, corritza el primer metre, l'avantatge per número 1, Pirata de Baumor, acompanyat del número 3, Paco de Xans, tercera posició per número 2, Oscar de Junt, quarta posició per número 5, Nepas, acompanyat del 7, Petit Cabaneu. Tres corrits dels primers metres, avantatge per número 1, Pirata de Baumor, del primer moment de sortida. El seu exterior ha llegat el número 3, Paco de Xans, tercera per número 2, Òscar de Junt, quarta per número 7, Petit Coneu. Llegat en primera posició, número 1, Pirata de Baumor, el seu exterior ha llegat més retrasat els 3, Paco de Xans, tercera per 2, Òscar de Junt. Una posició, número 1, Pirata de Baumor, 2 Oscar de Junt en segona, 3 Paco de Xans en tercera, 7 Petit Cabaneu en quarta, quinta posició per número 5, Net Bas, que va acompanyat de 6 d'Honor d'Amor, que duen el seu exterior en el 4 en Amador. Van passar una falta de 1.000 metres per l'avenida de meta, número 1, Pirata de Baumor en primera, 2 Oscar de Junt en segona, tercera avança per l'exterior, número 4 en Amador, quarta per 7 Petit Cabaneu, auto d'un nou auto per l'avenida de meta, passa en primera posició número 1 Pirata de Baumor, acompanyat del número 4 Namado, tercera per número 2 Oscar de Junt, quarta per 7 Petit Coboneu, quinta per número 3 Paco de Xans, 6 de Nur d'Amur i 5 Net Baix que tanquen el grup de gesta xerrera dins de l'auto. Primera posició Pirata de Baumor, segona per 4 Namado, tercera per 2 Oscar de Junt, quarta per 7 Petit Coboneu, i quinta per 3 Paco de Xans. Més retrasat, 6 d'un d'Amor i 5 Nepas, tanquen el grup de gesta xerrera. Punt d'entrada dins la darrera recta. Primera posició, número 1, Pirata de Baumor. Per l'exterior avança, número 2, Oscar de Junt. Tercera per 7, Petit Coboneu i 4 Namado en quarta. Quinta per 3 Paco de Xans, entrant dins la darrera recta. O Pirata de Baumor, 2, Oscar de Junt en primera posició. Primera posició, primer, número 2, Oscar de Junt, seguit d'un número 1, Pirata de Baumor, del número 7, Petit Coboneu, arribant a l'avenida de meta, la victòria pel número 2, Òscar de Junt, 1, Pirata de Baumor, i tercera per 7, Petit Coboneu.